Si volem afegir un peu de pàgina, anem a la part de baix de la pàgina d'inici i clicam i apareix Afegeix un peu de pàgina. Posam el que ens interessa podem eliminar-lo, duplicar-lo o canviar el fons. En aquest cas el posarem verd i quan fem tots els canvis hem de recordar que hem de publicar. Publicam i podem veure que ja hi ha el peu de pàgina. Aquest peu estarà a totes les pàgines i, si volem, podem editar-lo o bé ocultar-lo. En aquest cas el deixarem visible i si volem veure com es veu, anem a previsualització i veiem el peu de pàgina ja creat.